A irdumen Jepelmatí tenía lloc un accidente aéreo a un tinyent en estavellar-se una avioneta al camí de les Boles, a la urbanización del Pilar. El suceso corría pasades les 12 del migdia, quan per causes encara desconegudes, la avioneta un biplaça Coyote 2 va perdre força y comenzó a volar más abajo, enganchant-se amb el cable d'una línia telefònica. Els bombers es desplaçaren fins al lloc del succés per excarcerar a un únic ferit, el pilot de l'avioneta, un veí d'un tinyent de 52 anys, treballador d'una gestoria que s'havia quedat atrapat al seu interior. El dispositiu va comptar també amb la intervenció de la policia local, Guàrdia Civil i SAMU. El ferit fou seguidament traslladat a l'Hospital Lluís Alcañiz de Xàtiva amb múltiples contusions i dolor a l'esquena. Encara que magolat, es recupera favorablement. L'avió s'havia estavellat en la carretera que puja a Moixent, al costat de l'urbanització del Pilar, i dins de l'avió estava el pilot atrapat. Val? Nosaltres seguim el nostre protocol respecte en els accidents de tràfic i el que fem és liberar a la persona que estava atrapada, sempre respectant l'eix, cap, coll i tronc. I el traguem de l'avió, fent una escarcel·lació, el liberem i els mitjans sanitaris, el SAMU, l'estabilitzen i posteriorment és traslladat a l'hospital. La persona estava conscient en tot moment. Les restes de l'avioneta foren retirades per una grua poc després de l'accident. Els bombers van haver de partir les ales de l'ultralleuger per poder carregar-les.